No recordava un final de partit així a la sénia. L'Alcoletge va guanyar el Club Futbol Sala Molins 99 amb un gol del porter, en l'últim segon, gràcies a un xut de camp a camp. Bé, míster, no sé si recordes algun partit que s'hagi decidit d'aquesta manera, amb gol del porter a l'últim segon. No, no recuerdo un partido que... Así que gané el partido con un gol de portero de campo a campo, quedando tampoco... No, no lo he visto. No recuerdo ninguno. Fins a arribar al final es va veure un gran partit de futbol sala, amb dos grans equips que van mostrar estar igualats. L'Alcoletge, quart classificat de tercera nacional, i el Molins 99, que arribava a cinquè al compromís. Va sortir millor l'equip visitant, que va ser superior durant la primera meitat. Amb una bona jugada col·lectiva, van fer el primer gol de l'enfrontament. El Molins 99 era conscient de la importància del partit i va anar per totes. Va aconseguir l'empat a 1 amb un gol d'Ivan Rodríguez. Va voler ser tan intens en defensa el Molins que, ràpidament, es va carregar de faltes, un fet que els va penalitzar durant el primer temps. Precisament amb una falta sense tanca per acumulació de 6 faltes, l'Alcoletge va tenir l'1-2. No estava còmode el Molins 99 i el rival disposava d'ocasions de gol. Després de més d'una aturada de mèrit de Javi, van fer l'1-3. Més endavant, gràcies a un doble penal, els visitants encara van augmentar la seva distància. Abans de la mitja part, però, Rubén García va aconseguir el 2-4. Un jugador de l'Alcoletge va ser expulsat a falta de segons pel descans, però el Molins 99 no va tenir temps d'aprofitar-ho. Els millors moments del Molins van ser després del descans. Tot i el resultat advers, els entrenats per Àlex Bautista van tenir capacitat de reacció i van aconseguir empatar. El 3-4 va ser obra d'Alfredo Valdez. I el 4-4 va arribar mitjançant un gol d'Àlex Sánchez Ajo. Més enllà del final, quina valoració fas del partit? Bueno, dos partes diferenciadas. Yo creo que la primera no hemos jugado bien, que ellos han puesto 1-4 gracias a 2-10 metros que han metido. Hemos confundido intensidad con hacer faltas tontas y nos ha penalizado mucho. Y a partir del 1-4 he visto un equipo que ya cree y es fuerte psicológicamente, que es lo que nos faltaba. Hemos remontado 1-4 y hemos remontado ya varios partidos así, cosa que los primeros partidos nos pasaba en contra y nos remontaba 4-1 aquí en casa y tal. Somos capaces de levantar partidos que están muy en contra. Pero luego nos hemos olvidado de lo más fácil, que era cuando ya teníamos 4-4, jugar lo que nosotros jugamos. Hemos dejado de hacer lo que estábamos haciendo bien, como que ya estaba hecho el trabajo y quedaba mucho con el 4-4. Han sido superiores ellos a partir del 4-4. Amb l'empat a 4, el partit es va tornar a equilibrar i els visitants van tornar a realitzar el seu millor joc. També va tenir oportunitats al Molins 99, però l'Alcoletge va ser qui va colpejar primer. El Molins va decidir apretar jugant de 5, tàctica que va utilitzar fins al final del partit, fins i tot després de l'empat amb una combinació entre Alfredo i Sánchez Ajo. I al final, esfereïdor, gol del porter a l'últim segon per portar els 3 punts lluny de Molins de Rei. Sensacions, ha estat un partit realment molt igualat. No ha d'afectar això més d'una derrota que pot passar, evidentment. No, no creo que nos afecte. Estamos trabajando muy bien, lo que te decía. Estaba el equipo muy bien trabajado tácticamente, técnicamente, incluso físicamente con Pepo, y nos faltaba psicológicamente. Y yo creo que el equipo ha dado un paso adelante y se nota en los partidos. Yo creo que no nos va a afectar. Venimos de 4 victorias seguidas y hoy hemos perdido contra un rival que es un rival de los punteros de la liga. Molt bé, doncs moltes gràcies. Vale. El Molins baixa fins la 8a posició després d'aquesta derrota en una zona mitja de tercera nacional que està molt apretada.